Una trentena de persones d'edats molt diverses han partit ben de matí des de Can Rasca fins a la finca de Ternelles. En la melodia dels xeremies orats com a banda sonora, un a un han pegat costa d'estral a la soca. Després de 25 minuts, l'arbre per fi ha caigut. Una vegada la feina feta i en la panxa plena, han mesurat UPI. Vale, ara fins aquí fa 21 metres en total. No pot ser que el terem. D'aquesta manera, divendres que ve serà bo d'entrar a la plaça Vella. Com mana la tradició, també li han llevat totes les branques i l'han pelat. L'han triat a la part de Moltamont i no hi havíem anat mai, perquè, clar, on de cercar un pitja més o menys tenia una medida entre 20, 21, 22 metres i que sigui més o menys dret i d'unes medides que siguin viables per poder dur-lo allà baix. És una festa on s'hi ajunta molta gent i sempre s'ha d'actuar amb seny. Que la gent pensi que és una festa però que també s'ha de comportar perquè sempre hi ha hagut un perill, aquest perill no serveix i tothom ha de ser responsable de participar amb molt de seny en aquesta festa. Ara sí que està tot a punt perquè la festa de Sant Antoni a Pollença sigui un èxit.